Reduir la meva comunicació i l'únic que dedicaré és a parlar de la meva tesi doctoral com ha demanat el doctor Verge i perquè pel temps el doctor Estellera acaba d'arribar i no trepitjarem la seva comunicació. La primera diapositiva és per fer, com ha dit el Joan Gené, un homenatge al Manel. Està rodejat per tots els hospitals comarcals, ell és artífice que nosaltres hem pogut fer el Gangli Sentinella, segurament sense ell no ho haguéssim pogut fer. I la por, amb tot el que hem sentit avui, que ell se'n va i potser també s'anirà al Gangli Sentinella en poc temps. Aquest és l'inici del Gangli Sentinella, ja tothom sabeu d'acabar. La primera referència a Catalunya és del doctor Vendrell Torner, no sé si el doctor Prats el coneixia, de l'Hospital Clínic. La segona referència és el Morton, amb els melanomes cutanis que feia servir colorants, com el Giuliano. I posteriorment hi ha l'Àlex i el Cranc fan traçadors i amb sondes, i el doctor Fraile, que és el primer que fa una fase de validació amb la seva tesi doctoral, que va d'octubre del 97 a novembre del 99 i valida la tècnica. Quina és la definició de Gangli Sentinella? És el flux de les neoplàsies sòlides malignes que no es distribueixen a l'atzar, sinó que segueixen un patró. Se'n van a certes reaccions col·laterals i d'aquí, posteriorment, a ganglis secundaris. El gangli secundari seria un bon marcador de què passaria amb l'axella, cosa que no s'ha comentat avui aquí. Però cap regla estableix que el càncer de mama evoluciona solament amb metàstasis cap a l'axella. Reunions de consensa durant la dècada del 2000, amb exigències d'identificació del 95% i uns falsos negatius menor del 5%. Què ens ha ensenyat el Gangli Sentinella? Demostra que hi ha una menor mobilitat física i psíquica sobre l'axella, però no oblidem que la linfadectomia també té una mobilitat important, no solament com linfedema, sinó com parestèsies, dolor, impotència funcional, òmor congelat, etc. Què ens ha ensenyat també el Gangli Sentinella? Ens ha ensenyat l'estudi dels patòlegs dels ganglis molt més exhaustiu, on veiem que apareixen micrometàstasis, coses que abans no sabíem, i cèl·lules tumorals aïllades. També ens ha ensenyat que amb l'administració de radiofàrmacs, no de colorants, amb radiofàrmacs, es pot detectar linfogràficament aquestes ganglis que abans no coneixien, sempre anàvem a l'axella i punt. El Sentinella, amb la linfografia, ens ha ensenyat això. I ens ha fet canviar la classificació del TNM, tant amb la micrometàstasis com el gangli extraxil·lar. Davant d'aquesta tècnica permet una correcta estadificació ganglionar al càncer de mama inicial mitjançant una cirurgia menys agressiva. I l'estudi de Gangli Sentinella extraxil·lar ajuda a millorar el coneixement de l'afectació ganglionar real d'un carcinoma mamari i adequar tractaments complementaris. Aquests van ser els objectius de la meva tesi que va dirigir el doctor Fraile i el doctor Verge. Va ser una població entre el gener del 2000 i l'octubre del 2008. Aquí estan els hospitals que van participar. Es van recollir per l'estudi 1.660 pacients i es va ser un estudi observacional, analític, prospectiu i multicèntric. Els criteris d'inclusió els coneixem tots, no fa falta dir-los, i els criteris d'exclusió també els coneixem, s'ha parlat aquí durant el dia. Què vam trobar? Vam trobar, en relació al gangli sentinella extraxil·lar i axil·lar i ganglis positius, que 296 pacients amb captació extraxil·lar, mesaxil·lar o extraxil·lar aïllada. D'aquests 296 malalts, 95 tenien biòpsia positiva i amb el 26% d'aquesta biòpsia es va modificar l'estadi. Amb les xerrades d'avui no s'ha parlat en cap moment, el Giuliano no parla del gangli extraxil·lar. I les conclusions van ser les següents. A la primera pregunta van dir la prevalència de la captació extraxil·lar del gangli fou del 19%. I d'ells, solament un 2% eren solament extraxil·lars i el 17% eren extraxil·lars i axil·lars, mentre que el 81% solament captaven a nivell de l'axella. La segona pregunta era estudiar la proporció de metàstasis amb els ganglis sentinelles comparats amb la localització axil·lar front a l'extraxil·lar. Això té un impacte important, perquè el que ha dit el Manel aquest matí amb la xarra. Fixeu-se que el 32% dels ganglis extraxil·lar han resultat metastàsics, a diferència dels axil·lars, que solament van ser un 24%. La tercera conclusió era determinar quins factors influïen en l'aparició del gangli extraxil·lar i amb l'estudi d'anàlisi multivariat clarament va ser l'edat, les dones joves captaven més extraxil·lar, la localització del tumor, els tumors externs preveien l'aparició d'extraxil·lars,
el tipus de radiotraçador utilitzat i el mitjà de diagnòstic. I a la quarta conclusió va ser analitzar els casos que gràcies al Sentinella Extraxilat va variar l'estadi i el tractament adjuvant. I la resposta va ser que la utilització de la tècnica va permetre restradiar a 22 pacients i a 32 se'ls va ampliar el tractament al demostrar la presència d'aquesta. Això, tot el treball el podeu recollir amb aquesta comunicació que vam publicar el 2014. I ja no parlaré de res més, vull anar al final, ara que ha arribat el doctor Esteller, perquè no sabem on estem, ja ho he vist aquest matí, quin lío, no sabem si tenim que fer mamàries, si no tenim que fer mamàries, si tenim que fer quimio, si tenim que fer gangli postquimio, no sabem on estem, però hi ha una... Em va fer gràcia el dissabte passat llegint el periòdico, mentre esmorzava, que hi havia aquesta carta al candidato al rei mago, la titulava el doctor Esteller, i parlava de diverses coses, i entre una de les coses que parlava era que les pacients sempre tindrà dret a un accés als tractaments de nova generació. I això ve una mica de col·lació el que ha dit el Joan aquest matí, el que ha dit el Manel Fraile, que realment no estem oferint a les nostres pacients els mateixos tractaments. El del metro que deia, si jo me'n vaig a la plaça Catalunya i agafo el metro i me'n vaig a veure el doctor Julián a l'ICO Can Ruti, em fan un tractament i si me'n faig a Bellvitge em fan un altre tractament. Per això ens vam reunir durant diverses vegades la doctora Montse Solà, que avui no ha pogut estar aquí, per la qual no comunicarem aquests resultats, el Manel Fraile i jo. Vam proposar un estudi multicèntric, es va fer una aprovació pel CEI de l'Hospital de Can Ruti i on participen tots aquests centres. Aquests centres són els mateixos que van suportar la meva tesi doctoral, els seus pacients, però hem incorporat dos grups més grans, que és l'Hospital Clínic i l'Hospital del Mar. Vam trucar a cada un dels membres de les unitats de mama responsables i li vam dir que si podria ser que recuperessin els tres últims anys fins al canvi del paradigma. La majoria dels hospitals ja han anat recollint, ja han canviat. Un fa Juliano, l'altre fa Tenon, l'altre fa baja càrrega tumoral, cada un fa una cosa diferent. I el que hem fet és recollir, i hem recollit fins a 275 malaltes a les quals s'havia fet linfadenectomia després d'un gangli Sentinella positiu. L'objectiu és determinar un mètode vàlid i segur per permetre obviar la linfadenectomia i hem fet una comparació de tots aquests sistemes. I la definició incloïa el gangli Sentinella positiu per macrometàstasis, tumors TUT2, tractaments quirúrgics que siguin primaris i axil·la clínica i radiològicament negativa. I aquests són els scores que hem valorat. El Juliano, el bajo riesgo, el Tenon 5, el ganglio secundari i el LOSNA. Com ha dit el Joan, aquests resultats els comunicarem a l'Acadèmia el 17 d'octubre i qui vulgui vindre ja ho sap, està convidat. Res més.